Deixem Torelló, ens n'anem un altre cop a Manresa. En parlàvem amb en Quim al principi. Manresa és tot a punt per celebrar una nova festa de la llum. L'entitat administradora, és a dir, qui organitza la festa aquest any és Fotoart, una entitat que a més celebra 50 anys. Quim, bona tarda de nou. Et vèiem aquí per la finestreta que ja estaves mirant tota aquesta mostra. Exacte, estava mirant algunes de les més de 200 fotografies que hi ha en aquesta sala del casino on hi ha exposada aquesta exposició dels 50 anys de Fotoart. Aquesta entitat, com molt bé deies, aquest any té el privilegi d'administrar, d'organitzar les festes de la llum, i ens acompanya el Bernat Bozzo, president de l'entitat. Bernat, bona tarda. Molt bona tarda. A veure, felicitats primer pels 50 anys de Fotoart, que no es fan sempre, no es fan cada dia, per tant, l'enhorabona. I a més aquest any sou administradors de la Festa de la Llum. Com rebeu aquesta proposta, Bernat? Doncs vam rebre la proposta fa aproximadament un any. D'entrada, doncs, va ser una sorpresa molt agradable per part nostra. Ja de seguida ens ho vam parlar amb Junta i vam veure molt clar que nosaltres volíem celebrar els 50 anys d'una manera molt especial. De fet, hi havia algunes idees que estaven al tinter, perquè, de fet, l'exposició on estem aquí ara en aquest moment és una idea que ja la vam tenir fa aproximadament uns més de 2 anys, que teníem molt clar que volíem una exposició que expliqués la nostra història i, a més que fos aquí a la sala gran del casino. Per tant, Bernat, ho fareu per la porta gran, la celebració, una mica, podríem dir-ho? És a dir, poseu tota la carn a la graella. I tant, i tant. De fet, el fet de ser administradors del llum ens ha donat l'oportunitat de poder celebrar els 50 anys de la manera que volíem. Parlem d'aquesta exposició, Bernat, ho deia que hi ha gairebé més de 200 fotografies, crec que podríem dir-ho fàcil perquè aquesta sala és molt gran i que hi ha moltes i moltes fotografies. Com ha sigut la preparació d'aquesta exposició aquí al casino? Doncs aquí em van formar un equip de 4 persones que, per una banda, van estar mirant quin és l'arxiu fotogràfic que té l'entitat, que té Fotoart Manresa, i a partir d'aquí vam pretendre explicar la nostra història a través de les fotografies, mostrant fotos de socis d'anys anteriors, sobretot, per una banda donant un homenatge ben merescut als fundadors de Fotoart Manresa, que això no perdem de vista que sense la seva intervenció avui no estaríem aquí parlant. Això per una banda, totes les parets que formen el perímetre de la sala expliquen una mica la història de Fotoart i hem volgut donar una contraposició a aquesta història amb com entenem els socis de Fotoart que som actius actualment la fotografia. I aquí, a la part central, hi ha 14 panells formant col·leccions de 3 fotos on grups de 3 socis que van formar un equip, se'ls va assignar un tema aleatòriament. A partir d'aquí, cada equip va treballar el tema, alguns simplement o individualment, llavors ajuntant les 3 fotos, i alguns en equip, fent un treball en equip, cosa que això és molt interessant. Clar, Bernat, de les teves paraules no intueixo que el paper del soci és primordial i sense el soci no seria possible aquesta feina que feu a Fotoart. No sé quanta gent hi ha implicada en aquesta entitat, Bernat? En aquest moment, implicada en tots els actes de la llum, aproximadament unes 40-50 persones s'hi han posat en marxa. Déu-n'hi-do. Doncs va, parlem de les festes de la llum, Bernat, perquè heu programat un seguit d'activitats, una d'elles aquesta exposició, però també hi ha la proposta de tirades fotogràfiques. Explica'ns això, quan passarà, i una mica desvetlla'ns una mica què és el que hi veurem, Bernat. Doncs bé, com a administradors de la llum fem l'acte central, que en aquest cas està programat pel diumenge dia 22 de febrer, al matí, i la nostra idea ha estat convertir el centre de Manresa en un plató fotogràfic gegant, per dir-ho d'alguna manera. Hi haurà 7 emplaçaments situats a la Plana de l'Om, la plaça Fius i Palà, Sant Domènec, aquí al casino, la part de davant del passeig amb l'estàtua de Mati Pinella, la part darrere del pati del casino, pati del Cursal i finalment a la plaça Neus Català. Hi haurà, per fer aquests platós, nosaltres no només hem volgut celebrar-ho sols, sinó que hem volgut implicar el màxim de gent possible, i en aquest cas hem anat a picar la porta d'unes quantes entitats del món cultural de Manresa. Són 6 entitats.
Són Armats, Miquelets de Catalunya, Geganters, Tirallongues... Ens en deixarem alguna, però no passa res, Bernat. Estarem pendents el dia 22, dia que es fa aquestes tirades fotogràfiques. El dia 22, em deies que es fa? El dia 22 al matí, de 11 del matí a 2 del migdia, exacte. Doncs n'estarem pendents. Gràcies, Bernat, per explicar-nos-ho. Enhorabona per aquests 50 anys, que siguin 50 més. Gràcies per acompanyar-nos avui. Doncs, companys, ja ho veieu, Manresa, que amb aquesta exposició es prepara per viure les festes de la llum més fotogràfiques, fotogèniques possibles. Per tant, Guillem, si no podeu venir aquí a Manresa, no et preocupis, que ens procurarem de fer moltes fotos, de publicar-les perquè tothom ho pugui veure. Doncs estarem al casc i moltes gràcies un dia més.